Déu vos guard, disculpin la intromissió. Ja m'ho he pensat que en un moment o altre passaríem pel carrer de l'església. Soc Anna Maria Simón i Batlle i he vingut a trobar-los perquè no passessin de llarg. Això és un poble petit, aquí se sap tot. Bé, es troben davant del Museu d'Arenys de Mar, que molts anys enrere havia estat l'antic Hospital de Sant Jaume. Però no és d'epidèmies ni de sanacions que jo els vull parlar, no. He baixat per presentar-los puntes i blondes i mantellines i estovalles i coixins i boixets. Vinc d'una família de renders, jo. Aquest és el meu món. Amb el meu marit, l'any 1862 vam fundar la fàbrica de blondes i encajes Castells, un puntal en la indústria de la punta d'Arenys de Mar i del país. I no és per dir-ho, però vam rebre encàrrecs exclusius. L'alba de blonda i chantilly pel papa Lleó XIII. El mocador per la reina Victòria Eugènia. Oh! I també les estovalles d'altar per la capella de Sant Jordi de la Generalitat. Els ho ensenyo? Bé, és que jo hauria d'anar entrant perquè hi ha unes puntaires que m'esperen. Per entendre la importància de la punta Arenys de Mar, haurien de saber que les puntaires en són l'element essencial. De la seva habilitat i destresa en depèn en gran part l'èxit final del producte. No totes saben fer puntes complexes com el valencienc, o la blonda, o el red fi, que és la punta d'Arenys. No. Nosaltres, els renders, els donem els patrons i fils i elles ens ho retornen en metres de punta. Això sí, els hi paguem tal com vam acordar al principi, només faltaria. En molts casos, la feina de la puntaire era imprescindible per a les famílies i en períodes de crisi era la font principal dels ingressos de l'economia familiar. I aquesta imatge que els ha vingut de la puntaire a través de poemes i de novel·les i de contes és un pèl més romàntica que la realitat. Aquestes dones treballen moltes hores, moltes, i a vegades amb unes condicions laborals no massa favorables. Sí, Agneta, ja et sento. No pateixis, dona, no pateixis. Bé, no m'allargo més. Si volen endinsar-se en el Museu de Punta, seré jo mateixa qui els acompanyaré en la descoberta de la col·lecció que atresora el museu. Amb altres aranyencs, cert, perquè aquí dins hi ha molt més del que es poden imaginar. Des de restes arqueològiques fins a objectes de tota mena que expliquen la història de la vila. I aquí al costat, en aquest edifici que havia estat abans la primera escola de pilots navals, hi trobaran una col·lecció de minerals de campanilles. Què? S'animen a entrar? Bé, si no és avui, un altre dia, apuntin-s'ho per un altre dia. Sí, ja vaig entrant, Agneta, ja vaig entrant. Adéu-siau.